Emplater Group és una empresa amb llarga trajectòria dins del món del packaging. L'empresa fundadora és Emplater, que està situada a Torroella. Posteriorment es va fer Emplater Sarinyena i ara l'any passat va començar la construcció d'Emplater Alta Segarra. La nova empresa del grup està enfocada en l'envàs rígid i tot el tema de l'extrusió del plàstic, focalitzant sobretot en la nova política d'utilització del plàstic reciclat dintre de l'envàs per ús alimentari. La tecnologia que tenim dintre d'aquesta planta permet poder produir envasos de plàstic amb 100% de material reciclat i que siguin aptes pel contacte alimentari gràcies a la certificació EFSA. El grup fins a la data era fort venent envàs flexible i la idea de fer la nova empresa era per promoure el fet de també poder fer envàs rígid, per així utilitzar la sinergia de clients i ampliar la gamma cap a productes rígids en la safata, així que podríem arribar a vendre tant la tapa com el fondo de l'envàs i així donar un servei complet al client amb la totalitat del packaging.